Jo penso que ens ha permès fer xarxa no només entre empreses, entre universitat, entre administracions, i una mica veure que tots estem treballant cap a una mateixa línia. Jo trobo que és un espai no tan habitual de relació amb diferents actors, molt diversos, i que és necessari per tirar endavant projectes conjunts. Jo el que he vingut a fer és portar els meus neguits per contrastar-los amb els d'altres i rebre també noves idees o veure com altres estan enfrontant els seus. Des de l'administració crec que es poden fer moltes coses en l'àmbit de la participació, que és el que hem estat discutint avui, que n'estem fent i que hem de fer-ne amb d'altres com l'espai que ha estat avui. Bé, seguint una mica la mateixa línia, compartir sobretot inquietuds i veure com delineades estan o no amb les inquietuds de les altres persones que ens trobàvem aquí. Bàsicament tenia ganes de parlar una mica de les coses que a nosaltres ens estan costant i veure si des d'altres veus podem trobar solucions. Amb la importància de treballar de forma conjunta i de donar-li la importància que es mereix a la governança democràtica, que és un àmbit de treball que s'anà consolidant darrerament, però que encara té molt camí per recórrer, i per tant tot el que sigui donar-li la importància que es mereix i mirar de consolidar una cultura més democràtica al territori, doncs és importantíssim. Tots sumem, no? O sigui, en aquesta línia també, una altra vegada, no? de fer xarxa, de veure com tant des de la universitat, les institucions i nosaltres mateixos doncs, treballem una mica en aquesta línia de promoure la participació, com des de les administracions es pot treballar d'una manera més oberta, més col·laborativa, etc. Per part nostra, segurament tot el que és el coneixement, el marc teòric, tota una sèrie de reflexions que els que ens dediquem al dia a dia per qüestions professionals això no tenim temps de fer, ens permetrien doncs, tenir més referències a l'hora de treballar, innovar, treballar millor i, per tant, fer una aportació a la governança democràtica que de ben segur que serà molt útil si utilitzem espais d'aquest tipus. Sobretot potser identificar noves metodologies, reflexionar, aquests espais jo crec que ens permeten no? Treballar d'una manera millor també al nostre dia a dia. Jo per mi el repte amb què em quedo més és poder reflexionar sobre la qualitat de la participació que estem duent a terme i per tant de la governança que afavorim en el meu cas des de l'administració. Per mi això, poder debatre i garantir la qualitat dels processos. Per mi el repte és una altra forma de treballar des de les institucions. Avui ha estat un exemple. Aquesta és una manera de treballar amb molts altres, mantenint una relació. Per mi aquest és el repte, que treballem des de les institucions d'aquesta manera, de forma oberta, amb altres contínuament, i important dins d'això és que sigui mantingut en el temps, que no només sigui en moments molt puntuals, sinó que aquesta sigui la forma de treballar habitual, aquesta transformació de les institucions. D'una banda, a portar pedrera nova, diguéssim, persones formades en aquest àmbit, que és un sector una mica nu o desert en aquest sentit, i per tant anar incorporant persones formades i especialitzades en aquest sentit, i d'altra banda, doncs, això que us deia, la transmissió de coneixement i de reflexió, que els que ens dediquem al dia a dia amb això no tenim temps de fer, que ens serà molt útil. I l'altre paper que pot jugar és el paper que ha jugat avui, és a dir, aglutinar o facilitar l'espai per sentar-nos al voltant de la taula i compartir amb agents diversos, perquè hi havia agents diversos dels diferents nivells de l'administració, de diferents sectors, per tant, aquesta convocatòria també és un paper que ha jugat avui.